per la invitació a participar en aquest acte. Jo intentaré ser telegràfic perquè no hi ha gaire temps. El que se m'ha demanat és una panoràmica de l'estàndard europeu en matèria de drets de LGTB. Estàndard europeu que ve determinat no per la Carta de Drets Formentals de la Unió Europea, que és un text més recent i que afecta només a 28 estats de la Unió, sinó pel Conveni Europeu de Drets Humans, fet a Roma l'any 50, i del qual avui són estats part els 47 estats membres del Consell d'Europa. El Conveni Europeu eh, estableix, és un tractat internacional, però està considerat part de l'ordre públic europeu i té una dimensió constitucional que els companys de dret constitucional li reconeixen i, i la incorporen en, el, en la doctrina constitucional espanyola, en el nostre cas, però tot cas europea en general, com s'ha vist en el recent cas de, de Rio Prada. No? Aleshores, eh, és un tractat de l'any 50, i com eh, no sorprèn de ningú, eh, no hi ha cap referència a gais, lesbianes, transexuals, bisexuals eh, en l'articulat. De fet, no hi ha cap referència a cap minoria en particular o a cap grup, grup vulnerable en particular. Eh, això s'ha estat, sub, eh, aquesta mancança, si voleu, ha quedat suplida pel, eh, per l'activisme, per la interpretació que ha fet el Tribunal Europeu de Drets Humans, que és l'òrgan jurisdiccional encarregat d'interpretar i aplicar aquest conveni, i eh, que ho ha fet tant pel que fa a qüestions d'orientació sexual com d'identitat de gènere, les dues, les dues vessants del, del nostre tema, eh, aplicant sobretot una, una... fer una interpretació sobretot extensiva, evolutiva, de l'article 8 del conveni, no només, però sobretot l'article 8 del conveni, que és el que reconeix el dret a la vida privada, a la vida familiar, eh, al domicili i altres coses, sobretot a la vida privada i familiar també hi ha altres articles han estat rellevants, però aquest, aquest sobretot és el, el més important. Eh, amb una petita diferència, en el cas de l'orientació sexual, la, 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 el punt de vista del, del tribunal ha estat de demanar als estats una no ingerència, no interferir en la vida privada de les persones amb una orientació sexual minoritària, mentre que en el cas de la identitat de gènere li he demanat una cosa que és més difícil, però que també ho permet el conveni, que és mesures positives, eh? obligacions positives, actives, en favor d'aquestes persones en els àmbits que ara explicaré. Tot això en el marc, o en el límit o en la restricció, de que aquest article, aquest article 8 i d'altres articles del conveni, eh? són articles o són drets, requereixen drets que poden ser restringits pels estats. El paràgraf segon preveu, segons segon d'aquest article 8, però també de l'article 9, 10 i 11, preveu que els estats poden posar límits en caràcter general a aquests drets, a la vida privada i familiar, per exemple, eh, per llei, eh, amb uns objectius legítims, ordre públic, moral pública, seguretat pública, i sempre quan això sigui una mesura necessària en una societat democràtica. Amb aquests tres requisits cumulatius, els estats poden posar límits. Això el, el tribunal ha fet que interpretés que les, els estats tenen un marge d'apreciació eh, per determinar doncs, quins són, eh, en funció de les, de les cultures, les tradicions de cada estat, quins són els límits que es poden posar eh, a aquests drets i que poden no ser homogenis. Poden no ser homogenis, ja hi pot haver-hi estàndards diferents fins que s'arriba a un cert consens europeu, en termes del, de la terminologia que utilitza el Tribunal Europeu, en el qual diu a partir d'aquí això ja és com dic, estàndard europeu i ja no pot haver-hi regressions, ja no pot haver-hi vulneracions d'aquest estàndard. No? Aquest és el marc una mica de la, de la interpretació del tribunal. Pel que fa a l'orientació sexual, com us deia, la perspectiva ha estat de no ingerència. Eh, els casos primers, els primers casos d'aquest tema són a, a, a ulls dels nostres dies molt, molt obvis, molt evidents, però, però és important assenyalar que, que hi ha hagut, ha hagut d'haver sentències del Tribunal Europeu amb aquests temes, no? que pel que ens explicava el Marc encara serien molt vigents si s'apliquessin si a l'Àfrica. No? El primer cas important és el cas Dutjon contra el Regne Unit, en el qual es condemna el Regne Unit per mantenir, no aplicava, però sí que mantenia a Irlanda del Nord una legislació criminal, una legislació penal, que castigava penalment, criminalitzava, les relacions homosexuals consentides entre adults. Això, malgrat no era una, que una, una legislació que s'estigués aplicant a la pràctica, eh, suposava una amenaça a les persones homosexuals i per tant aquesta, aquestes víctimes potencials d'aquesta vulneració en la seva vida privada doncs, van queixar-se al tribunal i el tribunal va considerar doncs, que aquesta legislació malgrat no s'apliqués era en si mateixa una violació de l'article 8 del conveni aquesta sentència o aquest, aquesta doctrina es va repetir en altres casos contra el Regne Unit com Norris contra el Regne Unit o Modinos contra Xipre sempre en casos de criminalització de les relacions homosexuals consentides entre adults un pas endavant eh, el trobem a la sentència L i B baixa contra Àustria de l'any 2003, aquesta per tant molt més recent, en la qual eh, a l'article la, 8 s'hi aplica a més a més l'article 14, que és el de la no discriminació. Perquè aquí el tema era que hi havia una, una criminalització o una prohibició de relacions homosexuals entre homes quan un era major d'edat i l'altre menor, però major de 14 o 15 anys. Això estava eh, Penat, el Codi Penal, i en canvi, el mateix tipus de relació entre heterosexuals, un major i un menor, o lesbianes, no estava al Codi Penal. Per tant, aquí el criteri és la discriminació que pateix el col·lectiu gai, en aquest cas. No? I també es condemna a per mantenir aquesta legislació. Per tant, des del punt de vista de la desaparició al Codi Penal de qualsevol tipus de ingerència en, el, en la criminalització dels comportaments privats entre adults o no adults, però en tot cas entre les persones que tenen edat de mantenir relacions sexuals sense discriminació, això és un estàndard que avui en dia resulta indiscutible. També és interessant que quan als Estats Units es discutia, o el president Clinton estava imposant la, la política a les forces armades de no preguntes, no, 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 no digues no preguntes, no Donas don't, Donás, don't sí. Aquí teníem la sentència Smith and Grady contra el Regne Unit un altre cop, és una de moltes sentències en la qual eh, es condemna el Regne Unit també per violació la de l'article 8 per expulsió de les forces armades de persones eh, gais o lesbianes eh, per orientació sexual. Aquí, una, aquí fa, és, és un dels casos en el qual el Tribunal fa aquesta anàlisi que dic, no? hi ha un dret que és el dret a la vida privada, no? però també hi ha una possibilitat de restricció no? per llei eh, amb un objectiu legítim i sempre quan sigui una restricció necessària en una societat democràtica. El tribunal constata que hi ha una llei que prohibeix l'homosexualitat a les forces armades, per tant, el requisit legal hi és, que l'objectiu és legítim, la seguretat pública, i per tant el Regne Unit estava defensant en aquells moments doncs, que l'exèrcit, la cohesió i per, la, per tant la seguretat eh, demanava doncs, que aquest tipus de persones no, fossin, no, no estiguessin a, a l'exèrcit, per tant l'objectiu és legítim. Ara bé, el Tribunal considera que aquesta mesura no té cap sentit, eh? que, que el fet que hi hagi persones homosexuals a l'exèrcit no eh, és una mesura que sigui necessària eh, per assolir aquest objectiu. I des d'aquest punt de vista, per la, perquè manca aquest tercer, que és el més important, molt sovint, requisit de limitació dels drets del, de l'article primer, és que condemna el Regne Unit. Eh, un dels temes que ha estat més controvertit Uh, en el marc dels drets de, en, en relació a l'orientació sexual no és tant la vida privada, que ja he dit que és molt d'anar abstenint-se, no, no interferir, no, no, no ficar-se, no? com en la vessant de la vida familiar. La vida privada i familiar en realitat són dues... Moltes vegades el, el tribunal es tracta de forma indistinta, però tenen vessants diferents. No? I aquí hi ha casos, per exemple, en Mata Estevez contra Espanya, 2001, en què el tribunal considera, any 2001, tampoc és tan antiga, que les relacions homosexuals estables no equivalen a vida familiar. I, per tant, denega la, o denega o dona la raó a l'Estat que als any, anys 90 havia denegat la pensió de d'edat al demandant després de, eh, que la seva parella, amb la qual no estava casada perquè no hi havia la llei de matrimoni homosexual encara, però tenia una relació estable, doncs hagués, hagués mort. No? Per tant, estem en una situació en què eh, dret no, està, el, el, no es reconeix un dret a la vida familiar en el marc de les relacions homosexuals. Pocs anys després, l'any 2003, a Carner contra Àustria, eh, no tant per la vida familiar, però com per la, el dret al domicili, eh, per tant, buscant una, una alternativa per reconèixer el dret, eh, considera que l'exclusió de parelles de, de fet homosexuals dels beneficis de la llei de lloguers i subrogació eh, austríaca, per tant, aquí també hi havia un, un, uh, una parella homosexual, un dels, dels membres de la parella havia mort i l'altre es volia subrogar en, en el lloguer del, que tenia en conjunt aquelles, aquelles, aquella parella, eh, se li havia denegat aquest dret perquè no es considerava que fos una parella equivalent a un matrimoni i en canvi aquí el, el, el tribunal sí que condemna a Àustria per aquesta discriminació, però no tant com a violació del dret a la vida familiar, sinó com el dret al domicili. Eh? És el mateix article 8, però va per aquesta, per aquesta via. En realitat, el, el, el tribunal, a dia d'avui, tot i que ha tingut demandes, encara no ha reconegut un estàndard europeu de dret al matrimoni, que seria l'article 12 del, del Conveni Europeu. És cert que encara hi ha pocs estats relativament dels 47 membres del Consell d'Europa que reconeguin aquest dret. I, per tant, fins que no hi hagi una, una, una xifra superior, majoritària, el tribunal no, no farà aquest pas. La, la, la interpretació, com he dit al principi, és evolutiva. Afortunadament, per, per ara sempre ha sigut evolutiva en el sentit de ampliar l'abast dels drets. Si, si hi ha moltes regressions a Europa amb aquests o altres drets, no garanteixo que sempre sigui així. L'altre tema controvertit és el tema de l'adopció per part de persones eh, homosexuals. Aquí el, el punt de partida és que no hi ha un dret a adoptar. No hi ha un dret a adoptar de ningú, no? ni d'homosexuals ni homosexuals. Eh? És més, quan se li ha plantejat el, el dret a l'adopció en el marc de la vida familiar, el tribunal ha dit que per perquè se't protegeixi la vida familiar ja has de tenir una família. És a dir, el, el conveni no, no et reconeix el dret a tenir una família si no la tens. Si no la tens, no la tens. Si la tens, te la, te la protegim. Si no la tens, pues no, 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 el, el conveni no pot obligar l'Estat a, a donar-te una família. Eh, per tant, quan s'ha plantejat com a dret a adopció, per, ta, per part de parelles homosexuals, doncs s'ha denegat. La, el cas més famós va ser Freté contra França l'any 2002, però uns anys després, EB eh, e, contra França de nou l'any 2008, per tant fa només cinc anys, canvia la tendència jurisprudencial i de nou no tant per l'article 8 singularment o només per ell mateix, sinó acompanyat per l'article 14, no discriminació, condemna a França per discriminar a una dona lesbiana en un procés d'adopció. Perquè, tot i que era notòriament lesbiana, perquè vivia en parella, ella planteja l'adopció de forma individual. I, per tant, quan no se li dona només per aquest motiu, hi ha un clar cas de discriminació, perquè no és un tema que, una parella, que unes parelles siguin més aptes o no aptes, sinó si una persona individual, si la legislació francesa accepta que pares o mares de forma individual puguin adoptar, si això està acceptat aquesta legislació, aleshores el que no pot ser és que una persona pel fet de ser eh, homosexual sigui discriminada en, aquesta, en aquest procés. Per tant, és el, el fet de la discriminació el que fa que es condemni a França. Per tant, també aquí hi ha un avenç però no és complert, no és dir, eh? no, no, no és una situació de plena igualtat amb les parelles heterosexuals. Pel que fa a la identitat de, de gènere, eh, com he dit aquí, el que ha calgut és una, una jurisprudència més eh, activa o, o propositiva, perquè el, els temes que s'han plantejat en el Tribunal no eren tant d'agressions a la vida privada de les persones eh, transsexuals, sinó eh, el fet que no es reconegués en la legislació dels seus països les conseqüències jurídiques del seu canvi de sexe. Fos un canvi de sexe eh, de facto, és a dir, que s'havia aconseguit doncs, per vies il·legals, eh, fora del país, o en, fi, o en alguns casos fins i tot eh, amb, amb, amb legalment, o, o, o fins i tot han pagat, havia hagut casos de, de canvis de sexe pagats per la seguretat social en algun país. No? I malgrat això, la gran contradicció és que hi ha aquesta, aquesta eh, disposició de l'Estat a sufragar els costos d'aquest procés i en canvi després, quan vas al registre civil, et trobes que et mantenen la eh, identitat de gènere prèvia al canvi eh, operat per, per, aquesta, per aquest procés. No? Això ha estat un procés molt lent, hi ha hagut eh, moltes sentències contràries als drets d'identitat, el eh, que podem dir drets d'identitat de les persones transsexuals, Ries contra el Regne Unit l'any 86, Cossi contra el Regne Unit l'any 90, Sheffield i Harsham contra el Regne Unit d'un altre cop l'any 98, totes són sentències contràries a que l'Estat hagi de fer, no, aquest posit positivament, hagi de fer l'esforç, ja no d'ingerir-se, no sinó de canviar les lleis, canviar el registre civil, acceptar les conseqüències d'aquests canvis, perquè, evidentment, un canvi en la, en la identitat de gènere pot implicar l'article 12 del matrimoni, fins i tot el matrimoni heterosexual. No? En el moment que t'has canviat de gènere ja ets una persona de l'altre sexe i, per tant, pots contraure el matrimoni amb una persona del sexe que tenies tu abans de l'operació. Tot això, aquest, aquests, aquests canvis actius, no? Aquesta, eh, que, se li demani, que, que es demana a l'Estat en, en aquests casos, el tribunal no els reconeix. Però, curiosament, és, un, és unes negatives que cada cop són més febles. Eh, eh, risc contra Reunit és, és una majoria de 12 contra 3. A Cassi, l'any 90, és 10 contra 7. I l'any 98 ja és 11 contra 9. Eh, sentències cada cop més apretades. Finalment, el cas emblemàtic i el que continua sent avui en dia el, el cas de referència és Goodwin, un altre cop contra el Regne Unit, sentència de l'any 2002, per unanimitat, per unanimitat, per tant, canvi absolutament de tendència, el Tribunal eh, considera que eh, formar part de les obligacions positives de l'Estat adaptar-se a la realitat del canvi de sexe d'aquestes persones. I, per tant, això vol dir canviar eh, el... el fer els canvis necessaris a la llei de registre civil. La secretària ho ha dit aquest matí, no, que Espanya va canviar l'any 2007, eh, segurament conseqüència de la sentència Goodwin, eh, i totes les conseqüències que això comporta. I en aquell cas també comportava el dret al matrimoni. En una sentència posterior, Grant, eh, crec que també contra el Regne Unit, no sé què els hi passa, eh, es reconeix, eh, és un tema també de, eh, diferent, però també interessant, el tema de la pensió. Grant era un, un senyor que l'any 63 s'havia compartit amb, una dona i que quan demana la pensió de, de jubilació als 60 anys, que és la, de, la, prevista en aquell moment per les dones, se li diu que, que s'ha d'esperar perquè fins als 65 anys no, eh, no li toca. No? Per tant, aquí també un tema de discriminació, de no reconeixement de les conseqüències, en cas, laborals, no? un àmbit en el qual el tribunal en principi no té competències, perquè no és un tribunal de, de drets socials, sinó de drets civils, però en tot cas la conseqüència laboral uh, d'aquest canvi de, de gènere. No? Uh, hi ha altres qüestions també interessants fora de l'article 8, per, per tant, uh, per exemple, l'article um, en relació a la llibertat d'expressió, reunió, uh, associació, no? s'ha dit però abans, no? aquestes manifestacions del dia de l'orgull gay o, o el tipus de manifestacions uh, públiques en favor dels drets dels homosexuals, dels LGTB, que han estat prohibides, reprimides eh, eh, o amb eh, certes excuses o eh, impedides no, a, a Rússia, a Polònia, també, el, el Tribunal ha considerat que aquest tipus d'accions, encara que no fossin manifestament, no, a no era només una prohibició burda no, que, que, que hagués sigut fàcil de, de, de detectar, no, sinó mesures molt més eh, subtils com per exemple permetre una contramanifestació, donar facilitat a una contramanifestació que pot ser violenta no? I, i no posar límits a la contramanifestació. i Per tant, això no? també s'ha considerat violació de l'article no sé si 11 eh, en relació a la llibertat d'expressió, llibertat de reunir manifestació, no tant, per tant, dret de les col·lectius LGTB, sinó dret de qualsevol col·lectiu de manifestar-se de forma pacífica, sense haver de patir, per rebre eh, pues, amenaces o, o, o coaccions de, per part d'altres grups i, per tant, obligació positiva de l'Estat de garantir, no, no només deixar fer, sinó garantir aquest dret de manifestació, en aquest cas, per eh, defensar els drets de, del col·lectiu LGTB. Aquest és el marc europeu, ho he dit, fet molt, molt sintèticament. Eh, hi ha països que van més endavant, estan, estan adelantats, per tant, estem parlant d'un estàndard que hauria de ser un estàndard mínim, i malauradament no ho és perquè alguns països estan vulnerant aquest estàndard i la prova és que hi ha aquests casos encara avui en dia davant del Tribunal, però, insisteixo, és el que com a mínim s'ha d'exigir a qualsevol país europeu que respecti en relació als drets de la GTV. Moltes gràcies.